Després de fer carrera a Europa, com arriba un barceloní a ser scout internacional als Lakers? Bueno, doncs sí, bàsicament això. Primer vaig començar a nivell local, a nivell de barri, vaig anar progressant com a entrenador, vaig arribar al Barça, allà vaig doncs, tenir una carrera com a executiu, després al Girona i l'última meva temporada com a director general al Real Madrid, no? I en el moment en què Ettore Messina va ser contractat pels Lakers com a entrenador ajudant, tenien una vacant per l'Scout Internacional, em va preguntar si jo estaria interessat i doncs mitjançant aquesta relació personal va ser com va sortir aquesta opció que fa ja 11 anys i que de moment continua i amb molta satisfacció. Què vas sentir a l'entrar per primera vegada a les instal·lacions de la franquícia? Bueno, d'entrada t'haig de dir una cosa, que jo venia molt ben acostumat perquè havent estat al Barça i al Madrid doncs, ja parteixes d'un nivell suficientment alt com per no impressionar-te en qualsevol cosa. Però sí, jo recordo que una de les primeres coses... Jo havia també tingut durant una temporada doncs, havia estat treballant pel San Antonio Spurs, l'any després del Girona, i que són una organització extraordinària tant en lo humà com en lo basquetbolístic, no? Però quan arribes als Lakers i comences a caminar per allà per les oficines del club i veus les samarretes que hi ha penjades i les fotos que hi ha penjades de Jerry West, de Will Chamberlain, de Karim, de Magic Johnson, dius, bueno, no estic en un altre club, estic a la meca del bàsquet. No? La veritat és que és una organització impressionant en molts sentits i amb una història, una tradició i uns jogos en el passat que són autènticament impactants. En què consisteix la teva tasca? Bueno, en controlar el mercat internacional de jugadors, però bàsicament els jugadors que són draftejables, no? Diguem-ne, els veterans és un mercat molt més reduït, són pocs jugadors els que de veritat estan en condicions de poder jugar i aportar als Lakers. Però sí, cada any doncs, al draft hi ha una nova generació de jugadors internacionals doncs, que són susceptibles de ser escollits i en aquests jugadors doncs, els hem d'anar seguint, controlant i avaluant durant la temporada per poder després a l'hora del draft determinar quin interès tenen per a la nostra franquícia. Des del 2011 ja són 11 els anys vinculat als Lakers. Això és com estar vivint un somni? Sí, moltes vegades dic que jo quan sigui gran vull ser com sóc ara. Tinc la sort de tenir una feina que és apassionant, que és el que m'agrada, el bàsquet, al màxim nivell, viatjant pel món, en una organització que és la de referència en el nostre esport. O sigui que, sí, sí, efectivament em senteixo molt afortunat i bueno, espero poder estar fent això durant molt de temps. Què n'extreus d'aquesta experiència? Ui, mil coses. La veritat és que he tingut la sort de viure i d'aprendre i de compartir moltíssimes coses amb gent del màxim nivell. O sigui, he tingut a Magic Johnson com el meu cap durant una temporada. Jo quan tenia 16-18 anys Magic Johnson era el meu heroi, vull dir, i he tingut la sort de treballar amb ell, no? Hi ha molta gent de molt nivell en la qual doncs, constantment estàs aprenent i si estàs doncs, amb una ment oberta et pot ajudar tant en lo esportiu professional com en lo personal a millorar molt com a persona i com a tècnic. No?